Bon dia. Benvinguts altre dia més als vostres informatius preferits. Avui vos anem a mostrar les notícies d'actualitat d'aquest cap de setmana. La primera notícia tracta d'un reportatge realitzat pel nostre equip d'investigació, que tracta sobre la situació actual d'un barri de Carratxa. Donem pas al reportatge. Marcela, que estem en l'aire, Hola, soc Marcela Capdevila i estem amb equip d'investigació. Ens trobem a la localitat de Catarroja, al barri dels Colomets, i hem vingut ací per a veure la situació que està ocorrent en aquesta vivenda. Hem quedat amb una veïna per a que ens conte tot el que passa. Equip d'investigació. Ai, passeu, os esperava, passeu. Que chico més guapo i que chica. Passeu. Aquesta és Carmen, una de les veïnes més afectades. Sí. Voleu algo de menjar? No. Ai, a veure, que tinc res. Ui, no, jo res no tinc res. Anem, passeu al saló, que vos vaig a preparar. Voleu un cafè? No, tranquil·la, no volem res. Mira, he arreglat això un poquet, perquè sabia que venia a la tele. Mira que veu desat tot. Ah, que sí? Sí. Perfecte. Mira, el mòbil del meu net. Les noves tecnologies, filla. És el que té. Mira, tu te crees? Quina porqueria. Ai. Sí, Carmen. Tot això Digue, xiqueta. vol dir que és culpa dels ocupes o... Totalment. Estic molt afectada, perquè estan perjudicant molt els joves. Estem molt mal, però molt mal. Estem escoltant en primícia els ocupes discutint per una barra de pa. Sí? No? Sí? Això no va. Direcció. Ah, aquesta és enxufada. Com que no va? Aureli! Xufa! Che, Aureli, que no t'enteres, la pobra xicona està així fent l'entrevista. Ah, lo que t'estava dient, anem a veure els... Mira, te poso una cadira, t'aputxes i veus, perquè això és un desastre. En primícia. Aputxa. Càmera. Aputxeu, tu també, fill, tu caus. Pero pásame algo, tío, que no te has quedado tú todo. Estoy trabajando. Mira, chiqueta, quina poca vergonya. És que estos infitxers donen asco. Com vecinos, aquestes imatges són molt impactants. Gràcies, Carmen, per la vostra col·laboració. Gràcies a... Això és tot. Donem gràcies al nostre equip d'investigació pel treball. Passa l'altra notícia. Em diuen que l'actriu presentadora Maria Bradelo es troba al Teatre Auditori de Catarroja per a presentar la seva nova obra Així no pagaré. No puc creure que Maria Bradelo estigui sent nosaltres, al nostre teatre auditori. Donem pas en directe al nostre corresponsal, Manel Serrat. Sí, Lídia? Són les 9:15 i estem així en el Teatre Auditori de Catarroja. Anem a parlar en una actriu internacional, Maria Bradelo. Com podeu observar, Maria Bradelo està en el protocol. Ara mateix està posant, però en uns minuts eixiran a parlar amb nosaltres. Maria? Maria, ens podries dedicar uns minuts? Clar que sí, Perla, jo tot el que vull res. Manel? Bé, em diuen que hem tingut un problema tècnic. Estem intentant solucionar-lo. Perdó, Berto, em pareix que em diuen que ja torna la connexió. Vale. Sí, Lídia? Pareix que ja tenim connexió. Bueno, Maria, ens podries parlar un poc sobre la teva obra? És clar que sí. La meva obra tracta sobre la història de Júlia, una dona divorciada a la qual l'estat no li paga l'atur i doncs té 2 fills que mantenir. Està molt guai, se m'ho va passar pipa. Tens alguna més a dir? Que estic molt contenta amb els meus companys i el seu treball realitzat perquè ha sigut ideal. Sí que espero que vos agrade perquè a mi m'encanta l'obra i m'encanten els meus companys i el director. Bueno, moltes gràcies, Maria. A tu, Perla! A tu! Tornem a la direcció. Moltes gràcies, Manel, i a Maria Bradelo li desitgem tota la sort del món. Bé, per fi ha arribat el dia que tots desitjàvem. Donem pas a
sorteig de la 11 per conèixer el número racial. Benvinguts al sorteig de la 11. Avui, 10 milions d'euros. Unitat, el 4. Desenes, el 6. Centenes, el 3. Unitats de milió, el 8. I ara coneguem el número de sèrie. 8, 10 milions d'euros. Moltíssimes gràcies. Sèrie 8. El nombre final és el 80.374. Número de sèrie, 7. Moltíssima sort. Fins al programa. Bé, donem gràcies a les nostres xiques i demanem disculpes. I sobretot felicitem a la Gràcia. Bé, esperem que passeu una bona vesprada i se vegem aquesta nit al Telediari 2. Molt bé, per acomiadar-nos vos deixem amb el vídeo de la setmana, un coltiví amb molta gràcia, dins del dia. Bon dia, acá començant un programa de Coltivito, toquem, estem disposats a donar-nos molts diners, toqueu, anem a començar amb la primera paraula. Toquem, que és molt fàcil. Ups, se m'han oblidat les... Què serà? És molt fàcil, comencem amb 200 euros. Qui vol 200 euros? Toqueu. Ai, no me toca ningú. Bueno, com veig
Josep, home, de tota la vida. El Josep, encantada, molt bé. Digue'm paraula, molt bé. Soc de Sueca. De Sueca? Molt bé, molt bé. Sueca! Jo també, jo soc de València, estic molt prop de tu. Vinga, paraula. Vas a lliure, paraula. Segur que s'omple. No. Camp! Arrossers! Algarrobes! No, ja, basta. No és ni algarroba, ni camp, ni alfombrilla, ni boca. Per favor, una paraula que comença amb ull. Per favor. Ull. Ullera. Ullera no, falta lletre. Pense. Vodka. Vodka no l'ull. Té que estar l'ull. Conyac. Conyac no, té que dur l'ull. Ull, una paraula que comença amb ull, que tinga 4 lletres darrere. Vinga, que no és tan difícil. Ai, xica, quines ullerotes que portes. És que no sé la paraula. Ullerat no és la paraula. I ses ulleres les tinc jo? M'agraden moltíssim, per cert. Bona lecció, per favor, anem a posar. La paraula, quina és la paraula? Per favor, digue la paraula, anem a dir que... Tallar el vidre. Crec que és... no sé. Per favor, anem a continuar. Vinga, mire-los. No sé, xica, puja'm un poquet, per favor. Producció, podem pujar? 1.200 euros. Per a tu, si acceptes, per favor, accepta. Pues no sé, xica, la paraula pot ser... gorrinar, llepolia, No. matalais, caixó, figuera. Que no. Tenc que començar per un, Josep. No, anem a tindre que passar a l'altra fila, si no, no és una paraula que comença amb un. Pensa. Uy, pues no sé. Pot ser... calfador. Calfador, no, comença per un. Per favor, producció, passa a l'altra fila. Ja ho sé, per favor. Algarroba. Algarroba ja és la veritat. I no és algarroba. Pues no sé, xica. Per favor, producció, necessito un canvi. Hasta quina hora esteu? Estem fins les 6 de la matinada. Tens temps de saber. Pues me ho pense. Algarroba no era, no? No, senyor Josep. Ullerot. No, tampoc és ullerat. Ulleres. Sí, ulleres. Bé, per fi. 1.200 euros per No. tu, Josep. Algarroba. No, ulleres. Molt bé. Oh, que feliç que soc. Anem a passar a l'altra paraula. Vinga. Just met a boy when he could come inside of my playpen, cause he looked like a superstar in the making. So I think that I'm going in for the taking. Hear through the grapevine that he caking. Hear through the taping. Boom, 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 now this thing be shaking. I ain't even try to Sí, Lidia. Just met a boy when he could become my little problem, cause he looked like he might have been clothes in Dublin. So I think that he Sí, por favor. we could shoot him or we could bang like Rambo. All these things so rainbow. Wonder when if he